Crea, explorar, sentir, investigar, imaginar, apostar per la dansa contemporània i apropar aquest estil artístic a llocs on és poc habitual veure-ho com davant la mà. Tot això i molt més és Menorca en dansa. La dansa és transformadora, amb la qual crec que cada cop més la dansa s'està expandint, que falta fer moltíssima feina i llavors per això nosaltres creiem que és tan important aquest projecte i que duri molts anys. De moment, el festival ja fa 9 anys que ens convida a somiar amb els peus i amb les mans a través d'espectacles com aquest. Avui és el torn de la companyia d'Àngel Duran, que oferirà al Port d'Amor una peça sobre la identitat masculina. La virilitat més tòxica. Llavors, la peça proposa dos personatges d'una estètica molt concreta i intenta trencar aquests models justament per obrir noves lectures. El festival, que es reuneix durant aquesta setmana a Menorca, 40 ballarins de tot l'estat també brinda formació per tots els nivells. No és només passar-ho bé i gaudir, sinó també un tema d'exploració, de descobriment de la dansa, de seguir explorant i creixent com a ballarina. Pues el moviment, el treballar el cos, també amb el ioga de la Marcela, pues, t'aporta algo a l'estiu de moviment i de conèixer gent i de gust i de plaer. Divendres els alumnes faran una mostra a mode de tot el procés creatiu. Serà la Cirereta, que tancarà una nova edició del festival que cada any vol fer més accessible la dansa a l'illa.